Au. Tot això va passar ahir i avui es tonda el Manacor de futbol que juga partit de tornada de la fase d'ascens per pujar a segona B. L'equip de Jaume Mut empatà 0 a l'anada, jugada al camp del Mutil Vera. El partit d'avui es disputa a les 4 del capvespre a Capellera, on a l'anterior eliminatòria contra la Moravieta el Manacor va deixar bones sensacions, tot i quedar-ne eliminat. Avui l'empat no li val, perquè si és a 0 hi hauria pròrroga i penals, i si no, el valor doble dels gols a camp contrari classificarien navarresos. Això sí, el Manacor li basta en guanyar per la mínima per classificar-se per l'eliminatòria final, per l'ascens a segona B. El Constància, de la seva banda, juga el seu partit de tornada demà a les 12 a l'Aurín. El de Nico López van empatar un gol a l'anada a Inca.